Davant el procés d'eleccions en el que ens trobem, els joves de Dénia volen recolzar la candidatura de Paqui Viciano com a alcaldessa de la nostra ciutat. I per tant, signem aquest manifest en el que volem expressar el següent. Primer. Som coneixedors que molts consideren la nostra edat com un impediment per poder formar part d'aquest procés democràtic. No obstant això, volem manifestar que no és així, que els joves de Dénia també tenim inquietuds i ens preocupem pel nostre futur. Segon. El govern socialista dels darrers anys va treballar per aconseguir millores per a tots els joves de la ciutat. Motiu pel qual hem d'estar units per a aquestes eleccions per tal d'aconseguir la continuïtat del projecte de Paqui Viciano. Tercer. Els socialistes de Dénia amb Paqui Viciano, al seu front. Sempre han confiat en nosaltres, per això nosaltres confiem en ells. Perquè hi ha altra manera de fer política a banda del desprestigi de qui t'has d'enfrontar en les urnes. Quart. Els joves de Dénia volem manifestar que no es pot jugar amb nosaltres. No se'ns pot enganyar amb falses promeses com ja ha ocorregut. I és que Anna Cringe ens va prometre en el programa electoral de 2007 un bono de 3.000 euros per a tots nosaltres que ens comprarem la primera vivenda. I també va dir que potenciaria la construcció de vivenda pública. I de tot això, res més hem sabut. I aquestes només són dels incompliments que ha portat a fi l'actual desgovern de la nostra ciutat. Quin? Ara és el moment de respondre a la confiança dels socialistes de Dénia. En Paqui, al seu front, sempre han depositat en la joventut. Una confiança que ara nosaltres ens comprometem a depositar en ells en els nostres vots. Sext. Els joves recolzem la candidatura del socialista de Dénia, en Paqui Viciano. Com a futura alcaldessa de Dénia, perquè ella sempre ens escolta, perquè sempre s'ha preocupat per les nostres necessitats. Perquè sempre ha treballat per millorar la nostra situació, perquè sempre ha confiat en nosaltres.